La gallineta dic que prou, ja no vull pondre cap més ou a fer punyetes, aquest sou que fa tants anys que m'esclavitza. I si em venen ganes de fer, em faré venir un restrenyiment, no tindrà cap més ou calent el que de mi se n'aprofita. La gallina ha dit que no, visca la revolució. Penso que això que ha passat amb el Tribunal Constitucional doncs és un atemptat a la voluntat dels catalans, tot i que a mi doncs, tampoc vull un estatut perquè jo vull una Constitució per Catalunya. I una manifestació com la d'avui doncs, podria ser el principi d'un llarg camí. Que no, visca la revolució. El poble s'ha de manifestar d'alguna manera, té que donar el seu criteri, té que anar endavant, té que cridar i té que fer-se veure. I s'ha de participar i és una crida, és la manera de defensar-nos que tenim, democràticament. Jo vaig votar que no a l'Estatut, però és una llei que, encara que no estigués d'acord, van aprovar-la la majoria dels catalans i 8 persones l'han tombat i crec que ens hem de venir a queixar per això, que ja n'hi ha prou i que és la 10a vegada que se'ns han pixat a la cara i que potser ja és hora que els catalans, en comptes de baixar el cap, ens aixequem i diguem que volem decidir nosaltres. Ja no diu res, mal vent que se'l van portar. Ell qui sap cap a quin indret i jo a sota el portal. Y cuando pasan los... Hay momentos históricos en la construcción de una nación y los inmigrantes que nos sentimos parte de la nación creemos que este es el momento histórico para demostrar que somos tan catalanes como el que más y estamos defendiendo el estatuto y el financiamiento para Cataluña porque nosotros también pagamos impuestos porque trabajamos aquí y queremos que mejoren los servicios aquí. Si tu les tires fort d'aquí i jo les tiro, segur que tomba, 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 i ens podrem allí.